I demà a les 11:20 del matí podrem veure en a punt un partit de llegenda, la remuntada històrica de l'Hèrcules al Camp Nou en la temporada 96-97. El conjunt alacantí va guanyar un partit que anava perdent per 2-0. Quique Hernández entrenava a l'Hèrcules, que va derrotar el Barça de Guardiola, Ronaldo, Figo i Luis Enrique. És un dels partits que ha quedat en la memòria de l'Hèrcules perquè poques vegades es remunta al Barça al Camp Nou. Als 15 minuts els blaugrana anaven guanyant per 2-0 en gols de Luis Enrique y Ronaldo. Quique Hernández era el entrenador del Hércules. La verdad que salimos a nivel táctico, fue un error, fue una equivocación mía. Jugamos muy arriba, presionando arriba, dejando muchos espacios. El millor estava per vindre per a l'Hèrcules. Pavlicic acurtava distàncies amb un gol que va tindre la col·laboració de Guardiola. I Višnjić feia ja l'empat amb el qual s'arribava al descans. En la segona va arribar la bogeria. Rodríguez va fer el gol de la victòria amb una gran jugada que va trencar la cintura blanc. Y fue un golazo, la verdad. Y seguía quedando mucho porque marcamos muy pronto en la segunda parte. Se hizo eterno. Lógicamente el ambiente hostil. Un partit de llegenda del qual es complixen 23 anys. Una gesta de l'Hèrcules que poden veure demà a partir de les 11:20 en la televisió d'Apunt. Li trenca la cintura i marca d'eixa forma